La Pasqua és l'esdeveniment més important de la vida dels cristians i cristianes, on fem camí al costat de Jesús, qui ens proposa aquesta vida en clau de resurrecció. Des de fa ja més de 45 anys celebrem la Pasqua de les Avellanes. Més de 200 persones ens reunim any rere any al monestir de les Avellanes per celebrar la passió, la mort i la resurrecció de Jesús. Com sabeu que des de l'any passat que el Covid entra a les nostres vides ens han canviat un munt de coses i una de les coses que ha canviat va ser que la Pasqua de l'any passat no la vam poder viure junts de manera presencial. Ya. Va ser una pena, sí. Pues sí, si queremos hacer la Pascua este año, yo creo que tendrá que ser en un formato así, ¿no? Algo a través de la pantalla. Este año va a ser imposible de que nos podamos reunir todos en las Avellanas. Pero... Porque es que además hay restricciones, ya somos un montón de gente, así que tendremos que seguir todas las medidas de seguridad. No, però no us preocupeu perquè no us penseu que ens quedarem sense Pasqua, eh? Que l'equip de Pasqua porta treballant ja des del novembre per poder fer una adaptació del format i que la puguem viure tots nosaltres, eh? Clar que sí, Fèlix. Notición, sí. Que bé, que guai. Òbviament que la celebrarem. És més, tocarem els temes que tenim més a prop. Constantment ens repeteixen que ens hem de cuidar i sense oblidar el Crist, que és la figura principal de la Pasqua. Claro, porque... Que ho puguem portar. ¿Qué lema era este año? No el recordo jo, eh? No, jo tampoc. ¿Algo de cuidem-nos? El lema ens convida a tenir cura amb Crist. O sigui, que ens cuidem, però que estiguem amb Crist. Llavors, és una mica la barreja aquesta del Covid, però sense oblidar el punt de vista important. Que guai, que guai. La veritat és que estan realitzant molts esforços per poder dur a terme la Pasqua d'una manera en format mixt. ¿Qué es esto de formato mixto? És a dir, que es plantegen unes activitats en un format telemàtic, però es podran viure presencialment amb els grups de procedència, però sempre respectant les mesures de seguretat i el que es pugui fer en aquell moment. ¡Guau, qué guai! Entonces no nos quedamos sin Pasqua. Que xulo, que bé. I a més, Fèlix, jo que veig que tu tampoc t'has entrat del tot, si vols estar al dia, pots seguir-nos a les xarxes socials, a @administres_en_xarxa, o també a la web, que ja anem penjant totes les coses, totes les informacions. I, bueno, nois, ens veiem de l'1 al 4 d'abril, no? Estoy dando. Quines ganes. Tinc moltes ganes, la veritat. Aquell any serà guai, jo confio, eh? Sí, aunque sea así telemáticamente, pero... Després de l'any passat, aquest any hi soc segur. Más ganas todavía, sí. Doncs res, nois, ens veiem aquells dies, eh? Cuideu-vos molt. Nos vemos del 1 al 4, ¿no? Sí. Eso es, us esperem a tothom, eh? Vagi bé. Os esperamos. Adéu. Adéu.